perfecte. I ara no em surt la finestra que jo tinc seleccionada. Però bueno, mira, de mentre mirarem una mica què passa avui per Twitter. Què passa avui per Twitter, gent? És diumenge, esteu tots de mig vacances, em sembla. Mira, veus? Esteu tots aquí de vacances. Aviam, avui, què tenim? El tema de Portbou. Moltíssims tuits. Ahir va ser, ha sigut abans d'ahir, un dia dur amb el tema del foc de Portbou. És del que més s'ha parlat aquests dies. És terrible. No cal parlar gaire cosa. Sempre és una mala notícia, un incendi, sigui on sigui. Avui com tenim el tema? Veig que van controlant ja cada flanc. La tramuntana ha provocat petites revifades. Seguirem avui també el tema. Tenim aquí un directe, no ens interessa, a Ràdio 5, la COPE, no sé per què em surt. Sí, perquè he posat el tema aquest. Bé, que avui també estarem una mica al tanto del que passa amb l'incendi de Portbou. Què més tenim avui Què tenim per aquí? Tendència. Poca cosa, perquè esteu de vacances. IRPF, això també estava ahí. No veig res que ens interessi. Almenys a mi, com a persona catalana, a mi les coses que passin a Espanya últimament, jo és que ni en parlo per no donar-los veu, perquè a vegades jo crec que els que ens queixem d'això, de separar-nos d'Espanya i desconnectar, si no parem de parlar del que fan els espanyols i de penjar les coses que fan, és que no desconnectem mentalment d'Espanya, llavors no sé, crec que hauríem de començar a desconnectar una mica. Res, un tuit que he posat aquest matí, supermaco. Està tenint força. Aviam. Promovem la religió de l'islam a Catalunya, no? Encara més? Sí, genial. És un troll d'Esquerra de la CUP, Miquel? És un troll d'Esquerra de la CUP, segur. Com els trolls d'aquests dies que han estat dient mentides contra l'Orriols. Jo m'he fet un tip de riure, perquè és que era tan rebuscat que jo crec que eren contes paròdia, perquè tot massa... Aquí segueix venint gent, Jo hi ha temes que no tocaré perquè al final jo el que vull és donar visualització als canals i a la gent que tuita o que fa contingut en català. En Xavi Montsec, m'encanta, soc superseguidora teva, m'encanten els vídeos, això és una meravella. Això és una meravella. Ens ha posat aquí una càmera i estem veient tot tipus d'animals en llibertat, com a mi m'agrada veure'ls. És una passada. És una passada mirar els teus tuits cada dia, de veritat. És un compte que recomano molt que seguiu, en Xavi Montsec. Té càmeres posades a la natura i és espectacular. Molt recomanat. El Víctor Riverola també el recomano, tot i que de vegades no fa contingut en català, però treu uns debats molt interessants i és molt interessant de llegir-lo, també el recomano molt. Què més? Què ha passat? Aquest és un vídeo típic, de vegades ja es repeteix massa, tot. Hi ha gent que està molt zumbada, això ja ho sabíem, això dels correbous per mi ja sabeu que no té nom, vull dir, ens queixem molt dels espanyols, però nosaltres, per mi això és el mateix, saps? Som subnormals. Vull dir, a mi em posa molt de mal humor, quan es tracta d'animals i... Bé, què més? Avui tenim assajos, no sé si era el fill d'en Jordi, oi? Que fa una estrena avui de teatre, o un musical, molt interessant també, qui li interessin els musicals, Jordi Sabater. Doncs... 49 anyets.
Bé, això és una mica el que veurem avui, el que he vist avui ja. Jo he fet una volta per Twitter aquest matí. Ai, ai, la meva estimada Nina. Bé, res, volia fer una mica de passada, però com que aquests dies esteu tots de vacances és una mica avorrit el Twitter, la veritat. Per això també m'he posat una mica a fer algun directe. Què més, què més? Mira, mira, ha fet la migdiada mentre treballava, mare meva. A veure si aconsegueixo... A veure si aconsegueixo posar l'altra finestra. Que és aquesta... No. Jo no entenc per què... Jo no entenc per què no em surten de vegades algunes finestres. No ho entenc. S'amaguen, tornen... No entenc com... No ho entenc. La veritat que no ho entenc. És una mica complicat. El tema dels... Sempre hi ha problemes tècnics, sempre. I has de tornar a fer alguna cosa, jo ara mateix he de posar la finestra així. Vale, ja ho tenim. Aviam, per on anàvem? Aviam, una de les coses que us vull ensenyar, que és molt interessant i trobo que té molt poca visualització i no sé per què, perquè és una pàgina fantàstica de contingut en català, i és clapclap.cat, que és un conjunt, és una pàgina on reuneix tot de vídeos, de contingut en català, però d'una infinitat de temes. Trobo que és super interessant. És que hi ha tants temes com... Jo no pensava trobar-me tanta cosa, però pares a mirar i té poques visualitzacions o... Ostres, és una llàstima perquè de veritat que hi ha de tot i és super entretingut. Un blog sobre Mallorca, més enllà de les platges. Jo això, aquest me'l vaig estar mirant i ensenya parts de Mallorca que no són platges. Jo hi he estat durant 4 mesos i ho conec una mica a l'interior de la illa, que és on no hi ha turisme, vaig estar vivint allà. I la veritat que molt interessant. Bueno, com es diu? Blogs de viatges i coses així. Hort urbà al jardí. Hi ha una varietat increïble. I trobo que és superinteressant. Com llegir més, construir un banc amb fustes de palets, és que hi ha de tot. Jo no m'esperava trobar-me tanta cosa. Gent que fa viatges i explica, qualsevol és artista, ja sabem. Mil i una coses. És superinteressant, us recomano que us hi passeu. Streamers de jocs, xerrades des del sofà de Twitch amb una gent que fan uns debats superinteressants que també me'ls he estat mirant. Qui tenim així? La Batcova també, m'agrada molt. Gent que, jocs de tot tipus. Ja ho podeu veure, opinions de sèries. Jo us animo una mica que us hi passeu, que interactueu amb el xat, que fem una mica de comunitat i sobretot, és super important que en els buscadors de Google, de Bing, el que feu servir, ho cerqueu tot en català, perquè els cercadors ara, els motors de recerca han canviat una mica aquest darrer any i donen prioritat, a l'hora de mostrar contingut, donen prioritat al que... O sigui, primer la qualitat del contingut. Ja no és com abans, que podies omplir una pàgina de moltes paraules clau i per posicionar-te, no. Ara es dona importància que estigui ben redactat, que sigui un contingut de qualitat, es vigila moltíssim, encara que no us ho creieu, amb el tema del xat GPT, dels textos copiats i tot això, i que si busqueu pàgines, el primer que us surti segurament serà el contingut de més qualitat. Però és que hi ha molt poqueta cosa en català i hem de ser nosaltres els que comencem a cercar-ho perquè els cercadors diguin, els motors de recerca diguin, aquí hi ha molta gent que demana això, llavors és quan ho prioritzen.
És molt important que posem en català tot en els cercadors, que ho posem en català, tot. I una altra cosa, molts streamers el que fem és posar etiquetes en els nostres vídeos perquè se'ns trobi més fàcilment, i la que fem servir tots és sobretot català, catalán, amb accent, sense accent. Per tant, si busqueu en els cercadors Twitch català, us sortirà tots aquests que fem streams en català, val? Bueno, això, més... Podeu col·laborar també de moltes maneres, pots seguir els creadors que més t'agraden. Es dona molta corda a jocs que s'han traduït al català ja, que també tenim... S'està fent molta feina en aquest sentit, val? Què més? Terracraft, jocs diversos... Bueno, això són sobretot jocs, videojocs... Receptes de cuina, n'hi ha milers també, he estat fent el tafaner i interessantíssim. Interessantíssim. És que no té desperdici, de veritat us ho dic, és molt entretingut. Aquests dies que no fan res ni per la tele ni res, bueno, jo a la tele ja no la miro, però us recomano molt que feu una ullada perquè és superinteressant, clapclap.cat. Val? Hi trobareu, és que infinitats de coses. Què més? Què tenim per aquí? Converses amb un estrany. Pintor de còmics i pallassos d'un grup de... És interessant, d'aquest me'l miraré després. Me'l miraré. Gaspatxo de la Vanessa, boníssim. Oh, ja la pinta, jo soc molt fan del gaspatxo, És superguai, perquè jo també streamejo jocs, bueno, vull començar a streamejar jocs, val? Si hi ha algú que hi jugui o vol començar a jugar, que jo m'he trobat en que soc novella amb això dels jocs i estic començant, i si hi ha algú interessat en també començar a jugar a jocs així a l'ordinador i tal, jo m'apunto a fer una mica de grup de novells per poder iniciar-nos junts, si voleu, si hi ha algú interessat. Escriviu en qualsevol canal, soc Míriam Hayes en qualsevol canal, des de fa molts anys. Què més? Parlant de jocs, la comunitat en català, més aficionada als jocs, i en català íntegrament, val? Gaming.cat. Teniu una pàgina superxula. Dins de la comunitat també hi ha altres petites comunitats que veurem després. Què podeu trobar aquí? Una comunitat d'aficionats als videojocs que s'han anat reunint a partir del web del mateix nom, i no només inclou jugadors, sinó també desenvolupadors i fans dels esports electrònics. Volem fer créixer l'ús del català en aquest camp. És molt important que en fem ús i que demanem que es creïn contingut en català sobre jocs i que aquests jocs surtin en català, que també n'hi ha molts, cada vegada més, perquè s'està fent una feina molt, molt bona amb el tema del català en els videojocs. Què tenim? Doncs dins d'aquesta comunitat tenim la gent que juga a Nintendo, gent que juga a PlayStation, tenim els VRs que fan servir ulleres, tenim els youtubers.cat. Youtubers.cat és com el ClapClap, però aquí només hi tenim gent del YouTube, que fa directes en català, o contingut en català més millor dit, val? Tenim una llista de canals, n'hi ha moltíssims, i també de totes les temàtiques. Mireu si n'hi ha 81.000 vídeos més, de tots tipus de temes, pel·lícules... Hi ha gent amb molta creativitat, Elisi Catalan, he vist vídeos molt interessants, el C versus l'Està i tot això els he vist. Així aprenem una mica també, perquè tots anem bastant malament de català i jo la primera, Doncs això, una mica un repàs de tot el que podem trobar, que és moltíssim, i podem estar superentretinguts mirant tot de contingut en català, val? Molts ja els haureu vist per Twitter o per les diferents xarxes socials, la Gota Catalana. Doncs això,
és qüestió d'anar fent una mica una ullada, donar like, sisplau, és molt important, si veieu un vídeo us agrada, feu un like, compartiu-lo si us ha agradat a les altres xarxes, que la resta també puguem veure-ho, doneu-li visualització a aquesta gent, que ostres, s'ho curra molt, hi ha gent que s'ho curra moltíssim, Què més? Doncs res, jo el que sí que us volia també ensenyar aquesta pàgina, twitchtracker.com channel, aquí el que es mostra són dins de Twitch els canals més vistos en català. Un dels canals que jo recomano molt, que ja el té hores posat, és 7 boles de drac, on s'hi retransmeteixen capítols manga de manga català, molt guai, a l'Arare hi tenim Bola de Drac, hi tenim Rama, i pots demanar quin contingut vols veure. És molt guai. El senyor Font és un noi super trempat, és molt trempat, que juga uns jocs molt xulos, i tot ell trobo que és molt entretingut sentir-lo. A mi m'agrada molt, el vaig descobrir fa poquets dies, però sempre que és en directe intento veure'l perquè és molt amè, sap parlar molt bé i ja veureu, si un dia teniu la cosa de veure'l en directe, o podeu anar al seu canal i mirar, és streamer, fa jocs, però és un joc molt xulo el que està fent ara mateix, els directes que fa, la veritat, és molt interessant. Què més? A veure, hi ha molts. Els Creadors TV, també és una comunitat que també es dedica una mica a agrupar tots aquests creadors, a posar-nos una mica tots en comú i donar-nos visualització. Es pot col·laborar econòmicament, també pots ajudar amb el contingut en català, ajudar econòmicament. Hi ha 1000 maneres d'ajudar, val? Jacint Casademont també, el recomano moltíssim. No sé si va ser ell, amb quina gent va ser, quin programa va ser que vaig riure moltíssim el dia de les eleccions, vaig fer un seguiment de les eleccions que va ser divertidíssim. Va ser molt bo, la veritat, us recomano també que el seguiu. Aquí més, l'Ed Cavaller. L'Ed Cavaller fa unes receptes super... Bueno, jo n'he vist un parell super senzilletes que m'han agradat molt, a més tot ell és curiós i ho explica tot superbé i és super entretingut veure'l. Els recomano moltíssim, a l'Ed. Què més tenim? Desperta Ferro de Bé, alguna cosa he vist... Hi ha molta cosa, no m'ho esperava. Hi ha molta cosa però amb molt poca visualització. I a veure si... Comunitat d'Xboxers, de gent que juga a l'Xbox en català, també n'hi ha, val? Què més? És que hi ha de tot. Llavors, els Des del Sofà tenen bons programes també. Català i valencià, val? I res, una mica volia fer un repàs per aquests creadors de contingut i que coneguéssiu una miqueta. I res, dit això, si voleu veure, podem veure algun... És que no sé si estaria a veure algun. I res, què més? Discord, tenim Discord de la comunitat de gaming.cat, i dins d'aquests també tenim Discord de les variants que hi ha dins, si hi ha algun interessat. I què m'agradaria fer amb aquest canal? Doncs la meva intenció és una mica de fer streams de videojocs per passar l'estona i xerrar una mica. Ahir, per exemple, vaig estar jugant a LOL, soc bastant dolenta encara, però temps al temps. Jo quan em vicio vaig a totes. I res, volia fer avui, en veritat volia fer un IRL passejant, però m'ha fet moltíssima mandra. A més, aquí al meu poble hi ha una mica de núvol i no tenia ganes que se'm posés a ploure anant per la muntanya. Avui no em venia de gust, la veritat. Què més, gent? Us animo a que entreu i visiteu tots aquests
com se'n diu? Ara no em surt la paraula. Bueno, de tots aquests streamers i que feu una ullada als canals de YouTube en català. És que és super interessant. Aquí van sortint els darrers, val, que van penjant. Tutorials de coses. I què més? Què tenim ara mateix al Twitter? Al Twitch. Jo sóc molt fan del Twitch. Val? Avui esteu tots de vacances, ara mateix. No hi ha ningú en directe. Aquí el Xavi, que volia robar bancs, jugava en directe l'altre dia, que el vaig estar veient. El Mironet també, jugant una miqueta. Un joc que em va agradar molt. Llàstima no vaig poder veure molta estona, però molt interessant també. Descobrir jocs, xerrem. Jo no és que entri perquè jugui aquest joc, entro perquè hi ha gent que parla en català, que comenta coses no només del joc, no sé, vas coneixent gent, és molt interessant, la veritat. És molt interessant. I després també tenim el Discord, de gaming.cat, i aquí tenim doncs tot de canals, tot de jocs, de Sandbox, Minecraft. Doncs si jugues a algun d'aquests jocs o qualsevol altre el pots proposar per buscar gent que també jugui i jugar junts, que és el que volem, el que es pretén aquest canal, i la veritat és que pot estar molt bé. I res, gent, jo què més dir, que costa molt. Jo he intentat moltes vegades fer contingut en català i costa molt perquè tenim realment molt poca visualització. Després també tinc un canal que parlo en castellà perquè faig uns temes, faig trading amb criptomonedes i tinc una comunitat molt gran, on la majoria, això ho he explicat diverses vegades, la majoria són gent de Llatinoamèrica i clar, ho he de fer en castellà. Però és que també té molta més visualització, fas un directe en castellà i no té res a veure que en català, però bueno, ho hem de seguir intentant, no podem desistir. Tenim un greu problema amb la llengua catalana, un molt greu problema. Jo potser he tingut sort perquè sí que és veritat que jo he estudiat tota la meva vida, ho he fet tot en català, des de petita fins a acabar els estudis, que vaig fer batxillerat, vaig fer grau superior, sempre en català, menys llengua castellana i literatura castellana. Però jo pensava que era així per tothom, almenys els de la meva edat, els de la meva quinta. Però quan em vaig descobrir que no, em vaig horroritzar. Quan vaig començar a anar, per exemple, a l'Institut de Mataró, jo he anat sempre a instituts i escoles de poble, Òrrius, Argentona, les Franqueses, però sí que és veritat que quan vaig de Mataró, allà sí que es va notar el canvi. Allà la gent parlava en castellà, em va costar més acostumar-me a basar-me això. Tot i així, els professors sempre em deien: d'on ets tu? Que parles raro, no sé què, o parles diferent. I quan els deia: no, soc d'Òrrius, es nota, Jo tinc molta oïda per aquestes petites coses. I jo sé quan parla algú, si és del Maresme, o és de Vilassar, o és de... A mi això m'interessa i m'agrada molt. I què més? Donar corda al català sempre. Donar corda al català a tot arreu. La importància de cercar en català els motors de recerca. Si volem que ens mostrin el contingut en català, l'hem de cercar en català. Tingueu en compte, sisplau. Més cosetes. Què? Voleu seguir veient Twitter? És que ningú diu res pel xat. A mi m'agradaria que interactuéssiu pel xat una miqueta. Si a algú li interessa que fem contingut, no només jo, pot ser més gent, jo puc proposar gent que fa contingut. Si a algú li interessa algun contingut d'alguna cosa específica, podem mirar de fer-ho. No sé, una mica entre tots buscar la manera de xerrar en català, sempre. Com deia, que jo la immersió lingüística la vaig viure tot en català. Al meu poble es parla català, sempre, a tothom, al carrer, a l'escola, als instituts,
I per mi ha sigut una meravella, però ara veig que això no és així, ni molt menys. Sí que és veritat que al meu poble els nens al carrer jo no els sento mai parlar castellà, però és que mai. De fet, hi ha nens de 4 anys que li dius parla castellà i dius no, millor no et parlis. Però bueno, que s'ha d'aprendre a parlar quantes més llengües millor, però la de casa no la podem perdre. Ahir vaig passar un tuit, mira, a veure si el recupero, ara potser em costarà una mica, espera, què tenim posat aquí? Què tenim? Xat. Què tinc posat jo aquí? A veure, aniré directament al... Ara quan vulgui buscar Twitter que poso una X i ja està. Una mica estrany això de la X, és una mica porno, Aviam... Ah, per cert, viure a Catalunya i no parlar català és com ser una puta i no saber cardar, ho sabeu, no? Aviam, ahir al vespre nit... Ahir al vespre nit... Vaig penjar això. Vaig trobar superinteressant. Curiositats del català i del topònim Catalunya, per si no ho heu llegit. Parlacatalana.com. Va ser... Em va agradar molt llegir-ho, vale? Explica d'on ve el català o d'on creuen que ve, hi ha diverses... com es diu, teories superinteressants, superinteressant. I hi ha un moment que explica que... Aviam si ho trobo un moment. Castells... Ve a dir que els que van començar a parlar català va ser la gent del poble. Les institucions o l'església i tal feia servir el llatí per escriure, però la gent que manava per dirigir-se al poble, com que el poble va començar a parlar en una llengua pròpia, va començar també fent servir el català. I d'aquí va néixer, o sigui, el català és una llengua del poble. No podem deixar perdre això. No. Ens hem de fer la idea que hem de canviar les coses i el canvi comença per un mateix, no esperar que algú ens ho faci tot. És molt important. I res, curiositats del català, parlacatalana.com. Em va agradar molt aquesta pàgina, a veure si algú li interessa mirar-la. La tornaré a penjar. Bé, res, ningú per aquí, al xat... Bueno, doncs res, sou una mica sonsos. És que és el que us dic, és complicat, és complicat. És molt complicat. També depèn de les edats, als nens, als joves els hi costa menys posar-se a mirar YouTube o Twitch, però a nosaltres, depèn quines edats us costa més canviar. Els canvis us costen moltíssim. Les adaptacions, que no és dolent, són coses de les generacions, suposo. Nosaltres estem més habituats a que tot canvia molt ràpid i hi ha generacions que no, que els hi costa molt canviar. Per exemple, la generació dels meus pares. No hi ha coses amb les que no. Ara, això sí, els iPhones 14 els saben fer anar. Amb això sí que el primer dia l'iPhone fufo per jugar al dòmino, perfecte. Ara, no li diguis que obri l'Stream en cat... Ui, perquè es perd. No, faig broma, faig broma. Tots el que ens interessa més. Aviam, Sílvia, què t'estan dient ara? Durant tots aquests anys després hem perdut la batalla demogràfica i cultural. Avui els catalanoparlants són menys del 30... Mira, el que us deia. Menys del 35% de catalanoparlants. Mare meva, és un suïcidi per la llengua. A mi m'emprenya molt, m'emprenya, de veritat, em fa... m'esgarrifa. Perquè és que jo el 90% de la meva vida és en català. No... el meu dia a dia dic, No, jo no m'imagino, jo què sé... Jo, per exemple, a casa, jo tinc família, la meva família és castellana, La meva llengua familiar és el castellà. Però és que només he parlat amb aquests 4 membres de la família en castellà.
en tota la meva vida. Després de fora d'aquest nucli només català, amb algun amic, sí que, però que no. Que jo tenint família castellana, el meu 90% el faig en català,